profumo. Dona el favorer el que treus la teva lletra. Modera amb sàvia de temprança dues passions que són contràries entre si, la teva fa i la del teu germà. No permetis que d'altres ajudin el que està a prop teu i s'emportin el presó que t'estava reservant. Estreny amb els teus braços al malalt com si d'això en depengués la teva salut i la de la teva dona i la dels teus fills, dels teus criats i de tota la teva família. No menyspreis aquests que jauen estesos com si no valguessin res. Considera qui són i descobriràs la seva dignitat. Ens representen la persona del Salvador. Presentem aquestes pregàries a les quals podeu respondre, Senyor, tingueu pietat. Per l'Església, la nostra parròquia de Santa Maria, del Ciclestat de Pere Capellades, que amb la nostra manera de viure i amb la nostra paraula siguem testimonis de la llum de Jesús Crist. Preguem. Senyor, digueu-ho. Per totes les famílies, que el Senyor us concedeixi pau, concòrdia i estimació. Preguem. Senyor, digueu-ho. Pels que col·laboren en entitats i associacions al servei de la justícia, la pau i la igualtat, que Déu els beneixi i trobin el suport que necessiten per la seva tasca. Preguem. Senyor, digueu-ho. Pels governants i els polítics del nostre país, que treballen pensant sempre en aquells que Déu més estima, els pobres i els febles, d'aquí i d'arreu del món. Preguem. Senyor, digueu-ho. Pels pagesos, que vegin la seva feina més reconeguda i valorada, i puguin viure dignament del seu treball. Preguem. Senyor, digueu-ho. Pel do de la pluja i de la consciència per fer bon ús dels béns que ens dones. Preguem. Senyor, digueu-ho. Per nosaltres, els que ens hem reunit en aquesta pregària, que obrim el cor per rebre l'amor i la gràcia del Senyor. Preguem. Senyor, digueu-ho. Ara desarem el Pare Nostre. Pare Nostre.